El proper curs 2022-2023 s'incorporaran uns nous estudis a l'oferta educativa de l'Aula Universitària de la UNED de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, els del Grau d'Enginyeria de l'Energia i els de la UNED Senior. Aquest octubre, com els darrers 9 cursos, tornaran els cursos de la UNED al nostre municipi i la novetat d'enguany, a part dels 5 graus que ja s'oferien i els cursos d'anglès, és que oferirem el Grau d'Enginyeria en l'Energia i també s'oferirà el curs sènior. Són una sèrie de conferències que també estaran acompanyades d'alguna sortida i que està adreçada a aquelles persones majors de 55 anys, independentment de quina sigui la seva formació, que tinguin ganes d'aprendre i passar una estona i conèixer i ampliar els seus coneixements. En aquesta aula, ubicada a les instal·lacions de l'Institut Berenguer d'Entença de l'Hospitalet de l'Infant, es faran les tutories d'aquest nou grau i de les altres titulacions que ja s'oferien. Grau en Enginyeria Elèctrica, Grau en Mecànica, Grau en Enginyeria Electrònica Industrial i Automàtica, Grau en Enginyeria en Tecnologia Industrial i Grau en Geografia i Història. I també continuaran els cursos que brinda el Centre Universitari d'Estudis d'Idiomes a Distància, anglès i francès amb els diferents nivells. I fins al 21 d'octubre, la matrícula serà oberta al portal web de la UNED. Aquest serà el nou curs que s'obrirà a l'aula, per facilitar l'accés de les persones joves i adultes del municipi i de la resta de la demarcació als ensenyaments a distància.